d'aquesta terra de memòria, com sabeu, des de fa 20 anys s'han instal·lat en aquesta comarca doncs, tots aquests molins. Tota aquesta propaganda que el poder ha anat difonent de les energies renovables. N'hem de parlar molt, i ho sabeu perfectament, com ha estat orquestrada aquesta operació d'implantació d'energies renovables justament en aquests territoris que ja havien estat buidats demogràficament per la migració rural als anys 60 i 70. La causa de tot plegat, doncs bé, l'interès dels grans poders econòmics, financers i industrials d'aquí, d'Espanya i d'Europa, per colonitzar novament aquestes terres. Si aquí va haver la batalla de l'Ebre l'any 38, a partir de l'any 70-72, aquí va haver una segona batalla de l'Ebre, que va ser la instal·lació d'aquests reactors d'Ascó, més els de Vandellós, i un altre capítol d'aquesta segona batalla de l'Ebre va ser els anys també 73-74, tota l'operació per portar a terme el transvasament de l'Ebre. I així es va anar consolidant el monstre urbà al voltant de Barcelona que tots coneixem. Jo, per mi, el gran drama de Catalunya és l'àrea metropolitana de Barcelona, que acumula en un 5% del territori el 70% de la població. És a dir, tots els recursos, aigua, energia, alimentació, mobilitat, etc., estan enfocats cap a Barcelona, cap a l'àrea de Barcelona. Aquesta nova embranzida cap a unes energies que, de fet, sempre hem estat a favor, però que controlades i massificades i concentrades en grans grups empresarials, que són els mateixos que van construir les centrals, Fecsa, Endesa, Iberdrola, etc., continuen, de fet, el mateix model. Si l'energia que surt d'aquí i la que sortirà i la que està sortint de les eòliques continua el mateix trajecte de centralització, és evident que el panorama no canvia.